Encara hi ha 43 persones desallotjades, la majoria d'aquest carrer de Bussós, que és a tocar del riu Garona. Hem avaluat les cases de l'Es i Bossós i en aquest moment hi ha 9 cases avaluades. Hi ha alguna casa que ja han permès que el personal retorni a casa seva i continuem amb aquesta feina al llarg de tot el dia. L'aigua es filtra per sota dels edificis, per això s'afanyen a construir murs de contenció. Aquesta és una de les cases que s'ha evacuat. Els seus propietaris encara no han pogut entrar a treure l'aigua i el fang. Les pèrdues són milionàries. El govern català assegura que els danys en els sistemes de sanejament superen els 7 milions d'euros i que es necessitaran 5 milions més per reconstruir les carreteres comarcals. El pas de camions encara està restringit. No lo sé, pregunta para policía, no sabe que abre carretera. La nacional que travessa l'Aran i uneix amb França està tallada en aquest poble, Sant Beat, a 10 quilòmetres de la frontera. Comme il y avait personne qui était ici avec les personnes, les gens du village, du coup on les a fait monter au premier étage et ça a duré toute la journée. Hi ha 40 evacuats i els carrers són encara avui, 4 dies després dels aiguats, intransitables.